El fins ara coordinador de Podem Guanyar amb el Consell d'Eivissa, Toni Sánchez Tirado, ha presentat avui la seva dimissió. Segons ha recordat en el seu compte de Twitter el propi Sánchez Tirado, el passat setembre ja havia deixat les seves responsabilitats dins els òrgans del partit. Ara abandona també el càrrec de confiança dins l'equip del Consell d'Eivissa. Segons fonts internes del partit, es tracta d'una dimissió que ve motivada per les complicades relacions amb la vicepresidenta de Podem a les Illes, Viviana de Sants. Estava previst que Sánchez Tirado marxés al febrer, però la falta de confiança aquestes darreres setmanes n'ha accelerat el procés.